La Generalitat Valenciana ha finançat durant 2026 quasi 940 programes socials a través de la casella de fins socials de l'IRPF, coneguda com la X Solidària, que han beneficiat a 232.000 persones en tota la comunitat. La consellera de Serveis Socials, Família i Infància, Elena Albalat, ha presentat la primera campanya de sensibilització impulsada per la Generalitat amb el lema Una X en la teua declaració o canvia tot, amb l'objectiu d'incrementar el nombre de contribuents que marquen esta opció. Segons ha explicat, marcar la X solidària permet destinar quasi el 1% de l'impost a projectes socials sense cap cost addicional per al contribuent y es compatible amb altres opcions de la declaració. La X devuelve al ciudadano el poder de decidir dónde van parte de sus impuestos, un ejercicio de empoderamiento como pocos. La segunda razón para marcar esta X solidaria es que no cuesta ni un céntimo más, solo se trata de decidir dónde queremos que vayan una parte de los impuestos que pagamos. Y la tercera es que la X solidaria es compatible con cualquier otra casilla que ya se haya marcado. Otra cuestión que también muchas personas desconocen. Pero el motivo más importante que hay detrás de cada X es que hay personas. Hacemos un llamamiento a toda la comunidad valenciana, una comunidad solidaria que no mira hacia otro lado, que se implica y que cuida. Y ahora es el momento de que más valencianos y valencianas den este paso, porque marcar la X no es solo una opción, es una forma de ser valencianos, es una forma de honrar nuestra memoria, es la forma más sencilla de cambiarlo todo. Durant l'any passat, més d'1,3 milions de valencians i valencianes van marcar esta casella, així com més de 36.000 empreses, consolidant una via de finançament clau per al tercer sector. En total, la Generalitat ha destinat més de 38,7 milions d'euros a programes socials, executats en una trentena de municipis amb especial atenció a col·lectius vulnerables. Les ajudes s'han destinat principalment a persones amb discapacitat, projectes d'inclusió social i iniciatives dirigides a la infància i adolescència. A més de programes per a persones majors, famílies, persones sense llar, voluntariat i emergències socials. La consellera ha fet una crida a la ciutadania a continuar participant en esta iniciativa, destacant que darrere de cada X hi ha persones i projectes que milloren la vida de milers de famílies.